Representants municipals de totes les legislatures i de totes les juntes van reunir-se diumenge per celebrar els 30 anys del Casal de la Gent Gran de Vià, que organitzava un dia sencer ple d'activitats per commemorar aquesta efemèride. A les 12 del migdia es va convidar tothom a un concert vermut amb les veus del Ter, per acabar sota cobert fent un dinar de germanor que va fer petita la Sala Gran de l'Ateneu. Unes 190 persones van voler reunir-se en un dinar que va haver de tancar inscripcions per manca d'espai. La presidenta del casal, Rosa Gonfaus, va agrair l'esforç de totes les juntes i tots els equips de govern que han fet possible que la institució segueixi. L'alcaldessa de Vià, Patrocini Canal, va nomenar un per un a tots els membres de l'Ajuntament de l'any 1988 que van fer possible el naixement del casal, entre altres persones que van col·laborar amb la institució. Un per un, els homenatjats van rebre un record de l'efemèride i l'aplaudiment de tota la sala, i no va faltar el pastís de celebració i el brindis de la presidenta. Ara la Roser mira de l'Inter. També es va lliurar un record en forma de copes serigrafiades a tots els assistents. Hores abans es va poder gaudir d'una exposició de fotografies de Ramon Villaró i la darrera de les actuacions del grup de Vià, Aibà, que es retiren per manca de relleu generacional.